Començo per donar-vos a tots i totes la benvinguda a aquesta nova xerrada de Mosaica. Malauradament encara no a la Casa Dret, però comptem que molt aviat ja comencem a fer activitat aquí a la casa i estarem molt contentes de donar la benvinguda de nou aquí al nostre espai. De moment, però, tenim la sort de comptar amb una ponència que jo crec que per mi personalment és d'un tema molt important, d'una gran figura, la Hannah Arendt. No m'estendré gaire, més enllà de dir un parell de notes d'ordre abans d'introduir tant a les ponents com a la temàtica d'avui. Com a punts d'ordre, de manera que tothom estigui amb el micròfon apagat durant la presentació, almenys durant la primera part. Si teniu preguntes, però, doneu la benvinguda a totes les preguntes i us convidem a escriure les preguntes que tingueu en el xat, a baix de tot, cap al centre, una miqueta a l'esquerra. Al costat del botó verd del centre teniu el botó de xat, li doneu i podeu escriure les preguntes que tingueu i cap al final de la xerrada jo mateix les llegiré i les dues ponents contestaran les vostres preguntes. Així que realment us convidem a fer preguntes perquè al final així tindrem més una conversa i un esdeveniment més distès entre tothom. Dit això, també penjaré al xat l'enllaç on podreu trobar el llibre que serà el tema central d'aquesta ponència d'avui. Més enllà d'això, introduiré el tema. En aquest col·loqui parlarem del llibre Participar del món, de la Hannah Arendt, tractant temes com l'actitud necessària en situacions d'emergència, la responsabilitat davant del món i la necessitat d'aparèixer en l'espai públic. I estic molt content de donar la benvinguda a les nostres dues ponents, començant per la Fina Birulés, professora titular de Filosofia de la Universitat de Barcelona. És professora de Filosofia a la UB i les seves línies d'investigació s'articulen al voltant de dos nuclis, la subjectivitat política, història i acció i qüestions de teoria feminista i estudi de la producció filosòfica femenina, amb especial atenció en l'obra de Hannah Arendt i altres filòsofes del segle XX, una activitat que desenvolupa dins del marc del Seminari de Filosofia i Gènere des de la seva fundació a l'any 1990. També vull donar la benvinguda a la Stefania Fantauzzi, doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona, actualment investigadora del Seminari de Filosofia i Gènere de la Universitat de Barcelona des del 2002 i del grup GAP, Grup Arendtià de Pensament i Política, des de la seva fundació. És llicenciada en Filosofia per la Universitat de Bolonya i doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona amb la tesi Política, Impolítica i Violència en Hannah Arendt, que va rebre el Premi Extraordinari del Doctorat i va ser dirigida per la nostra altra ponent, Fina Birulés. Així que, trobo que per ser jo he parlat molt més del que hauria d'haver parlat, així que ja us deixo amb la part interessant d'aquest vespre, que són les nostres dues ponents i la figura de la Hannah Arendt. Així que, res més, un aplaudiment virtual a les nostres ponents. Estefania, Fina, us ho deixo. Moltes gràcies. Bé, bona tarda, se'm sent? Sí? En primer lloc, voldria agrair a Mosaica per acollir aquest acte en el que parlarem d'aquest llibre publicat per l'editorial Lleonard Montaner,
es tracta d'un llibre amb el títol Participar del món, escrits 1941-1945 de la Hannah Arendt, on s'apleguen textos publicats per aquesta autora en els seus primers anys als Estats Units, en plena guerra mundial. Alguns d'ells estan publicats quan encara no se sabien totes les informacions dels camps d'extermini que es van saber aproximadament el 1943. Tots ells, tots els textos que hi ha en el llibre, presenten una Arendt que intervé activament en els debats i en les propostes polítiques sobre la persecució dels jueus europeus. També podem llegir en aquest volum per primera vegada les actes de les reunions del jove grup jueu, un grup organitzat per Arendt i Joseph Mayer. Es tracta d'unes actes que es publiquen, més ben dit, que es tradueixen per primera vegada al català, però per primera vegada podríem dir en exclusiva, no hi ha cap altra llengua en els quals s'hagin traduït. La traducció ha corregut a càrrec d'Edgar Estrela i la versió catalana de la resta de textos que hi ha en el llibre, que són els articles que l'Arendt va publicar en una revista que es deia Aufbau, és obra de l'Anna Soler Horta. Vull agrair a la Stefania Fantauzi que amb les seves investigacions hagi fet possible aquest llibre i que m'hagi convidat a parlar amb ella avui aquí. Voldria recordar que són textos del 41 al 45, és una Arendt que té 36 anys, que arriba als Estats Units després d'haver abandonat Alemanya l'any 33 i d'haver estat 8 anys, podríem dir, sense papers, diríem ara, a França. Podríem dir, Arendt arriba als Estats Units en el moment que aquests entren en la guerra. Ho dic més aviat perquè quan s'accedeixi a aquests textos tan interessants val la pena situar-los una mica en context. Gairebé tots els articles estan escrits en un moment en què aquesta autora es disposa a prendre posició i s'arrisca a dir el que passa. És a dir, són textos que no són tant textos teòrics, si bé se'n poden extreure molts fils teòrics, però són textos, podríem dir, d'intervenció. Són textos d'intervenció en viu davant de problemes concrets i que exigien no gaire, podríem dir, no gaire temps per reflexionar, sinó temps per intervenir, per discutir, per debatre. I justament el que val la pena de recordar és que la mateixa Arendt afirma que el dolent de la realitat és que, tot i no trobar-se en un món transcendent, sovint hi ha moments que no la tenim a davant del nas, que ens costa saber el que passa, que ens costa saber el que està passant. Ella no hi exposa una doctrina, sinó hi veiem un pensament en moviment, un pensament apassionat, un pensament que tracta de dir què és el que està passant i de prendre posició. Com va dir la Françoise Colin, una filòsofa feminista i en bona mesura introductora de l'Arendt a França, a la introducció d'una antologia similar a aquesta, no era igual ni molt menys, hi ha alguns articles que coincideixen, que es titulava Auschwitz i Jerusalem, l'any 91, deia ella, l'obra d'Arendt es va articulant en aquest anar i venir excepcional entre el dins i el fora, entre l'essència i l'accident, entre el temporal i l'intemporal. I en aquests textos veiem aquest moviment. I trobem escrits, molts d'ells d'intervenció, entorn del problema jueu, entorn del sionisme, de la qüestió àrabo-jueva a Palestina, i alhora veiem com es van dibuixant alguns dels conceptes fonamentals del seu pensament. Però cal dir que aquest llibre no és
només interessant pels estudiosos i estudioses de l'Arendt com a articles que són com preàmbuls del pensament d'aquesta teòrica de la política, sinó que en ell mateix hi trobem claus per veure, d'una banda, quins eren els debats i com es tractava d'encarar els fets i al mateix temps per veure com es pot encarar els fets i els debats del propi present amb coratge i sense falsos idealismes ni ideologies. Jo diria que, malgrat que qui coneix bé tots aquests textos i que els ha investigat i els ha treballat i els ha fet accessibles és la Stefania Fantozzi, jo diria que en tots ells trobem alguna cosa que avui sembla que hàgim oblidat, malgrat els nombrosos llibres, pel·lícules i discursos sobre el que s'anomena actualment l'Holocaust. En tots ells trobem l'èmfasi en què es tracta de la destrucció dels jueus d'Europa. No de la destrucció dels jueus en general, sinó de la destrucció dels jueus d'Europa. Arendt no vol renunciar a subratllar el caràcter europeu del problema, que Europa ha fet durant molts anys veure que això no tenia pràcticament, no era una memòria europea. Ja es va afanyar l'estat d'Israel a apropiar-se-la com a memòria pròpia. És a dir, Arendt no vol renunciar, deia, a subratllar el caràcter europeu del problema. Per dues raons. Una, perquè és un fet, podríem dir, i per l'altra banda, perquè la història del poble jueu ha prefigurat les desventures d'Europa, les pròpies desventures d'Europa per obra del nazisme. A la nota 21 del prefaci que hi posa l'Estefania aquest text, es cita un fragment de l'Arendt que diu: no és cap casualitat que les derrotes catastròfiques dels pobles europeus hagin començat amb la catàstrofe del poble jueu, un poble el destí del qual els altres pobles es pensaven que es podien desentendre, segons el dogma que la història jueva obeeix a lleis excepcionals. Que faren, és dir, d'alguna manera, l'ocorregut al poble jueu ha prefigurat, podríem dir, les desventures d'Europa. A l'època que escriu els textos d'aquest llibre, o les intervencions, les reunions del jove grup jueu, estava profundament implicada en la causa jueva i era molt propera al sionisme. Molt propera al sionisme com a única opció que ella veia per defensar-se en aquell moment. Era molt propera al sionisme, malgrat que d'una manera crítica i polèmica respecte d'alguns dels diversos aspectes del que es considerava la política jueva. De tota manera, com diu l'Edgar Strehlen en el pròleg de les traduccions de les actes del jove grup jueu, diu ell: ara bé, cal tenir en compte que en aquests moments Arendt valora totes aquestes crítiques des d'una perspectiva interna i constructiva, ben lluny de la imatge que 2 dècades més tard es va voler construir d'ella arran de la coneguda controvèrsia sobre Eichmann. D'alguna manera, Arendt se sent com una crítica interna al sionisme. Bé, conscient d'estar amb la minoria per excel·lència, com deia ella. És a dir, una minoria arreu i una majoria enlloc. Des dels primers anys de la dècada de 1930, a la pregunta «Qui ets?», Arendt respondrà fins al final de la seva vida una jueva. Amb aquestes paraules podríem dir que volia suggerir que no parlava
des d'unes condicions donades, tot i que ho feia certament a partir d'elles. És a dir, la pregunta d'Arendt no és què és ser jueva o ser una jueva, sinó com ser jueva. És a dir, la qüestió no és la pregunta per la identitat, sinó com es posa en joc allò que ens ha estat donat. Haver nascut jueva o haver nascut jueva a Alemanya el 1906, que és ben diferent d'haver nascut jueva a Nova York el 2006, per posar un exemple. És a dir, es tracta d'un donat que en cada present es mostra interpretat com a positiu, com a negatiu, i al mateix temps podríem dir la idea de que el ser jueu és una condició donada, per tant, històricament diversa, modificable, implica directament que l'antisemitisme no és un destí ni una fatalitat, sinó és alguna cosa que pot ser combatut i qüestionat. Ella sap que quan s'ha de declinar a priori l'identitat, i quan dic declinar ho dic en el sentit que apareix en el diccionari de declinar, haver d'anunciar les formes que presenta una paraula com a manifestació de tots els casos, Arendt diu declinar l'identitat implica arruïnar el diàleg, implica arruïnar la política. És a dir, ella tracta de pensar ser jueva o ser jueu com posar en joc allò que ens ha estat donat i no definir la pròpia identitat en termes de el poble perseguit, el poble, diguem-ne, que es defineix per l'antisemitisme immemorial que pateix, o al mateix temps i simultàniament el poble elegit. Aquesta doble característica, diguem-ne, que sovint ha servit per caracteritzar el poble jueu. És a dir, Arendt parteix del fet que si la judaïtat és alguna cosa donada, l'antisemitisme és alguna cosa que pot ser feta i desfeta. Això què vol dir? Que cal substituir el moviment de persecució i fugida pel de combat, pel de guerra. És a dir, en el llibre, diguem-ne, hi ha diversos articles on Arendt fa la seva aposta per la constitució d'un exèrcit jueu per intervenir a la guerra, per defensar-se, per combatre. Textos on hi ha aquesta qüestió, però també textos on trobem l'elogi de l'element d'insurrecció en els guetos, l'elogi de la necessitat de creació de grups de resistència jueus. Un gest similar que crec que val la pena de subratllar és el gest d'entendre o de parlar en termes de poble jueu. És a dir, malgrat que hi havia posicions sionistes que s'inclinaven per definicions de caràcter substantiu i històric del que era el poble jueu, és a dir, de pensar la comunitat jueva en termes de fusió, poble en el seu pensament polític vol dir alhora allò que ens ha estat donat, és a dir, haver nascut en un context determinat, i al mateix temps poble vol dir és allò que és fruit de l'autoorganització a partir dels interessos, allò que després ara anomenarà els interessos comuns. Deia, pertany a un grup, en una entrevista cèlebre que li van fer en els anys 60, el Günter Gauss deia, pertany a un grup és abans de res una condició natural, però pertany a un grup en un segon sentit, és a dir, tot formant part d'un grup organitzat, és una cosa molt diferent. Pertany al poble, en aquesta última accepció, vol dir participar del poder polític. Arendt considera que en bona mesura un dels problemes del poble jueu ha estat, diguem-ne, la seva resistència a participar del poder polític.
però també podríem dir aquesta reflexió entorn de la distinció entre grup, podríem dir poble en el sentit de grup i poble en el sentit d'autoorganització, tenen alguna cosa a veure amb les seves apostes per l'autoorganització i al mateix temps per intervenir a la guerra. Bé, podríem assenyalar alguns dels temes que crec que val la pena de destacar, que són com un fil dels diversos textos, sense ànim d'exhaustivitat, perquè aquí apareixen molts temes. Podríem dir, una de les qüestions que ja en aquest període es plantegen és com construir un món comú després de la guerra i del totalitarisme. Arendt aposta per aquella idea que no és només d'ella, sinó que era molt present entre la resistència, la idea d'una Europa federal. El que m'interessa destacar no és tant quina és la seva proposta, que la podeu llegir, sinó el fet que sovint d'Arendt es diu que és una pensadora que reflexiona entorn de la política a partir de, diguem-ne, la polis grega. Aquí jo diria que en aquests textos el que fa l'Arendt en preguntar-se per la qüestió de la ciutadania en temps tan foscos com els que li toca viure i com els que escriu aquests articles és com pensar la ciutadania a partir dels exclosos. És a dir, en l'àgora grega sembla que pensem només en aquells que participen, que estan en la llum del públic, etc. Aquí sembla que el gir sigui a l'inversa. No perquè vulgui plantejar una cosa molt diferent, sinó que s'està preguntant des d'un altre lloc. És a dir, quin tipus de ciutadà s'és quan s'és un jueu i no un grec, per entendre'ns. És a dir, el que ella tracta de demostrar és la importància que el poble jueu tingui una dimensió política, que la seva condició no es redueixi a la tria entre només ser víctimes possibles i la de la petició a les potències estrangeres que garanteixi el futur de Palestina. Hi ha una aposta forta per intervenir, per autoorganitzar-se i per, podríem dir, autoorganitzar-se no en el sentit dels partits polítics, sinó en el de posar-se en joc, en el de prendre part en la determinació del propi destí, o, si volem, es tractava de ser responsable políticament. Dit d'una altra manera, i per assenyalar alguns punts més d'aquest interessantíssim volum, l'Arendt escriu, en el primer article, si no estic equivocada, que publica la revista Aufbau, que es titula Moisès o Washington, diu, la cito, la història de la humanitat no és un hotel. Llegeixo fins al final la frase. La història de la humanitat no és un hotel en què puguem allotjar-nos quan ens vingui de gust, ni un vehicle que puguem emprar a voluntat. Mentre ens neguem a entendre el present i a lluitar per un futur millor, el nostre passat continuarà sent un pes que l'únic que pot fer és ensorrar-nos. Dit d'una altra manera, Arendt aposta tota l'estona en aquests textos per mostrar que la llibertat política no és pas un regal pels patiments soferts, que van ser molts. Que la llibertat política significa, diguem-ne, en bona mesura, aquesta tentativa de defensar-se, d'autoorganitzar-se, de posar-se en joc. D'aquí que, malgrat, i suposo que l'Estefània en parlarà i en parla en el seu pròleg, diguem-ne, malgrat que algú pugui pensar com és que algú és partidari d'intervenir a la guerra, aquí, diguem-ne,
l'aposta forta de l'Arendt és per, diguem-ne, una participació directament política, no ser només víctimes o necessitar pura i simplement la protecció d'altri per mantenir-se. Al mateix temps, tinc 5 minuts? Al mateix temps, jo crec que hi ha qüestions que són ben interessants també des del punt de vista de la situació nostra actual i que val la pena de pensar-les. Arendt ve a dir que la tendència molt sovint de la política jueva ha estat acceptar el mal en lloc de combatre'l o de resistir. I per això tracta de qüestionar tots els gestos que suposen l'acceptació o la pràctica d'una política del mal menor. Justament hi ha un article dedicat al mal menor aquí. Una política del mal menor que acostuma a anar acompanyada de les pitjors aliances. Per posar un exemple, no es tracta d'acceptar un mal present, com per exemple pactar amb aquells estats antisemites que aparentment tenen objectius semblants, el desplaçament, per exemple, dels jueus a Palestina, en ares d'evitar un mal major. És a dir, Arendt el que fa és dir, recordem, gairebé sempre que triem un mal menor, acabem oblidant que hem triat un mal. En termes generals, el que ella fa en aquests textos és no acceptar els termes en els quals la situació està plantejada. És a dir, la política és essencialment corresponsabilitat davant dels esdeveniments del present. Com diu ella bé, no volem la caritat, sinó la justícia. Bé, una darrera cosa que em sembla que és important i que és, diré jo, de molta actualitat. Aquí hi ha 3 articles humiliats i sense drets, hostes de... Perdoneu, no recordo ara bé el títol, hostes d'enlloc, em sembla que és. M'ajudes, Estefània? Hostes vinguts de terra de ningú i paciència activa. Són 3 articles on Arendt planteja el problema dels apàtrides i dels refugiats. I ho planteja en uns termes sobre els que en l'actualitat ens valdria la pena de reflexionar. És a dir, ella mostra el refugiat com havent adquirit un nou significat en el segle XX. És la nova figura, és l'avantguarda del segle XX. Refugiats són aquells que són posats en camps de concentració o d'internament pels seus amics i en camps de concentració pels seus enemics. Són els primers presoners voluntaris de la història. Són aquells, podríem dir, que els quals, diguem-ne, l'aplicació de l'abast dels drets humans no arriba perquè, bàsicament, entén Arendt que, almenys els drets, tal com estaven plantejats en el moment en què ella escriu aquests textos, encara no hi havia hagut la nova declaració, però podríem dir, a la vista del que passa avui en dia, estem una mica allà mateix, els límits dels drets humans, quan un només és humà i ha perdut la ciutadania, resulta que no serveixen per absolutament res. No defensen a ningú. El que Arendt diu, ningú vol saber que la història contemporània ha creat una nova classe d'éssers humans. La classe, com us deia abans, dels que són confinats en camps de concentració pels seus enemics i en camps d'internament pels seus amics.
El que és interessant és com Arendt diu què ha passat amb els jueus després de que els nazis els hi traiessin els drets de ciutadania. Per exemple, en el seu cas. Ell arriba, marxa d'Alemanya l'any 1933, arran d'una petita detenció que té i que afortunadament en pot sortir, i arriba a París on estarà 8 anys, fins que els nazis arriben a París a l'any 40. Què és el que li passa? Que la fiquen en un camp. Però per què la fiquen en un camp? L'argument són estrangers enemics. És a dir, ella era alemanya, però li han tret els drets de ciutadania. I l'expulsen altre cop per ser alemanya. I és això el que passa també, diguem-ne, si llegim alguns dels textos, amb les tentatives de deportar en el seu propi expaís aquell que ha volgut exterminar-los a la majoria dels refugiats. Això és una cosa que podríem dir que avui també passa, no? La tentació de retornar-los al país on suposadament els havien perseguit. Bé, en tot cas, hi ha també molts altres temes, però jo diria que un tema que també és molt interessant i molt important és el tractament de tota l'aventura jueva a Palestina. Com, diguem-ne, qüestionar el projecte sionista que sovint ha oblidat que no era pas una terra deshabitada, la terra de Palestina, i que, tot i que la cooperació entre els jueus i els àrabs no s'havia fet realitat a cap escala, sense aquesta cooperació, sembla dir l'Arendt, tota l'aventura a Palestina estaria condemnada. Ella diu, una guerra total entre àrabs i jueus, escriu uns anys després, tindria tràgics resultats. Els jueus victoriosos viurien envoltats per una població àrab totalment hostil, tancats en unes fronteres permanentment amenaçades i amb la possibilitat de que tots els conflictes internacionals es ventilessin a Palestina mitjançant combatents interposats. Crec que això dona la pista de la capacitat de veure quin era el problema. Una altra cosa és que la proposta que farà Arendt respecte de com procedir amb respecte a la qüestió àrabe israeliana és una qüestió, podríem dir, que apareix en diversos textos, i que gairebé sempre es tracta d'una proposta d'estat federal o de binacionalisme, de binacionalitat. Però també és alguna cosa que serà central per a Arendt, la crítica al palestinocentrisme com un dels grans errors del moviment sionista. Els sionistes han atemptat, sembla dir ella, contra la necessària solidaritat dels pobles europeus. D'alguna manera, Arendt insisteix fins al final, és un poble europeu el que ha estat exterminat o el que ha estat perseguit i caldria, diguem-ne, fer una aposta en aquesta direcció. Bé, cap al final de la seva vida, com sabeu, Arendt va dir allò de tot el que he escrit és provisional, considero que tot pensament i la manera en què jo me l'he pres o que jo me l'he permès és potser una mica desmesurat, extravagant. Diu, tot pensament té la reserva de ser experimental en el sentit de partir de l'experiència. Però es podria dir que ella no va deixar mai de tenir aquell hàbit de pensar per ella mateixa i de parlar com una, podríem dir, crítica interna del sionisme fins que la guerra pràcticament va acabar.
Bé, ho deixo aquí i li dono la paraula a l'Estefània. Moltes gràcies. Bé, bona tarda, em sentiu? Bé? Molt bé. Bona tarda i gràcies a tots vosaltres per estar aquí, a tot l'equip de Mosaic per haver-nos proposat i de fer aquesta presentació i sobretot, Fina, moltes gràcies per les teves paraules perquè realment has tocat tots els punts importants d'aquest llibre de l'Arendt i el que és molt rellevant i que tu has esmenat és l'actualitat d'aquests articles i per mi, quan els vaig llegir per primera vegada, també l'actualitat de les actes del jove grup jueu, que són unes actes, per tant, que també de cara pel que fa a la traducció van demanar molta feina, perquè no és fàcil traduir un text que és una versió d'una reunió, per tant, va ser bastant complicat la feina de traducció, però realment sorprenent, és molt sorprenent veure també l'actualitat de les discussions que es feien en aquest grup. Actualitat en molts sentits, no? Perquè tot i que el context del qual Arendt ens parla és molt, però com tu has dit, el tema dels refugiats, el tema de la responsabilitat, el tema de la implicació davant del context que hem de viure i també el desig o diguem, per poder transformar, modificar la realitat que tenim, no? I per tant anar una mica en contra de la idea que hem d'acceptar, sinó subratllar aquesta actitud sempre transformadora que l'Arendt sempre ha tingut i ja tenia el 1941 i abans encara. Per tant, sí, moltes gràcies per haver subratllat tot això, que és realment molt important i crec que molt important per nosaltres. A vegades tenim la tendència a llegir aquests textos, aquests articles, com una mena de preparació al que serà la reflexió de l'Arendt més teòrica, podríem dir, que sí que és veritat que també ho són, però penso que els articles del protocol tenen un valor intrínsec molt i molt rellevant. I, com tu has dit també, un dels punts que pot ser més sorprenent, o per mi també ho va ser quan em vaig posar a treballar sobre aquests textos, va ser aquesta reivindicació d'un exèrcit jueu. I la pregunta, que és una mica com així, pot semblar banal, però no ho és. Aquesta idea de pensar, és possible que una pensadora com Arendt, que tothom coneix per la seva separació entre poder i violència, hagi plantejat al començament de la seva reflexió justament la necessitat de reivindicar un exèrcit jueu. Llegint aquests articles i llegint-los amb la perspectiva que tu has explicat, o sigui, contextual, però al mateix temps no només contextual, podem veure com en realitat no es tracta, no hi ha una contradicció aquí, no és que l'Arendt després ho vagi millorant, ho vagi matitzant, no.
perquè el que ella vol dir aquí és que estem en una situació de necessitat en la qual l'ús de la violència és d'alguna manera propedèutic, preparatori, que serà l'acció política. Per això he intentat, i també us volia proposar aquesta lectura, interpretar aquests textos en el sentit que podríem dir tant prepolític com impolític. No? Per què? Perquè la violència en aquest moment, violència, o sigui, de curs a un exèrcit jueu, és un element prepolític perquè ens porta d'alguna manera, i aquí passem de l'Arendt jueva a l'Arendt grega, no? Ens porta a la història explicada per Homer amb la Ilíada, amb la qual ell indica com la guerra de Troia, està a l'origen de la política. Per què? Perquè, per una banda, permet el naixement de la política i, per l'altra, la formació de l'àgora. O sigui, el moment de diàleg i participació de tots els ciutadans. Vol dir que l'àgora també es realitza en el moment de la guerra, quan, per exemple, els guerrers es troben i discuteixen i parlen entre ells i decideixen junts com tirar endavant la batalla o les batalles. Per tant, aquí podem veure com la guerra, en el sentit prepolític, és la constitució d'un poble, en el cas de la guerra de Troia, en contraposició d'un altre poble, però si agafem aquest tema de cara a la defensa del poble jueu, la idea d'una dimensió prepolítica de la violència té una rellevància especial. Per què? Perquè la insistència d'Arendt en la necessitat de la formació d'un exèrcit jueu es deu a la seva consciència del fet que un poble no adquireix una identitat o una identitat reconeguda davant dels altres sense afrontar el problema del propi origen polític. I, a més, participar en la guerra comporta també el reconeixement de l'adversari. I llavors també permet concloure-hi tractats, aliances i d'aquesta manera crear, definir un nou món comú. Per tant, en el cas específic dels jueus, el fet de ser admesos a les negociacions de pau postbèl·liques hauria significat obtenir una dimensió política. Per tant, aquí tornem amb aquest nexe entre violència i podríem dir violència i origen que caracteritza tota la reflexió d'Arendt sobre alguns aspectes del començament de l'acció política. Per una banda, per tant, podem veure que podem justificar, potser la paraula no és la més correcta, però per entendre'ns, justificar aquesta dimensió prepolítica
com a reivindicació de l'exèrcit jueu. Però, i aquí vull dir que Arendt no dona a la violència un significat, un poder creatiu, podríem dir, sinó més aviat el reconeixement, la capacitat d'obrir com una bretxa entre el curs lineal d'esdeveniments. Interrompre el que s'està vivint. A part de la dimensió, podríem dir, prepolítica, crec que podríem explicar la reivindicació d'un exèrcit jueu també en un sentit impolític. I aquí faig referència a un concepte que és propi d'un filòsof italià, Roberto Esposito, que ens diu que el que és impolític no té res a veure amb un rebuig de la política, sinó més aviat amb un tipus de polític que suposa a les categories de representació i de decisió, perquè les dues exclouen la pluralitat. I sabem que fora de la pluralitat cada forma política pot caure justament en el seu contrari, que podria ser la burocràcia o la o encara pitjor el totalitarisme. Per tant, diguem que l'impolític no proposa la formació de nous valors, sinó que destrueix les regles acceptades habitualment. O sigui, quan una situació política esdevé, una situació general o política també esdevé crítica, quan també tots ens deixem emportar per als que els altres fan o diuen, llavors el polític té la possibilitat de recórrer a l'impolític, que té un paper de control i permet l'oposició a les situacions que es viuen. Per tant, podríem dir que la violència, i en el cas específic l'exèrcit jueu, tenen la possibilitat o el deure d'efectuar un control de les situacions crítiques en les quals la capacitat humana d'actuar i d'exercir el poder apareix com molt dèbil o a vegades inexistent. I, per tant, aquí tornem amb el que tu deies, Fina, el recurs a un exèrcit jueu contrasta el suport passiu a allò que existeix i revela la determinació de començar un recorregut nou, operatiu, per restaurar la dimensió política. I és veritat que defensar o alliberar-se no vol dir instaurar la llibertat, no és automàtic defensar-se i tenir una dimensió política, no? Però no podem o no es pot tenir en casos d'extrema necessitat, es pot tenir la possibilitat d'accedir al polític si abans no ens hem defensat i no hem reivindicat el nostre paper com a poble. Tant podríem dir que si llegim aquesta reivindicació d'un exèrcit jueu en termes prepolítics i impolítics,
podem d'alguna manera veure com Arendt ens diu que inclús en els moments pitjors podem buscar una manera de sortir. Em sembla que és justament en el primer dels actes del jove grup jueu que diu, el busco un moment, ara no el trobo, però ho cito de memòria, que ella diu que inclús de la catàstrofe pot sortir alguna cosa positiva. I d'aquesta manera podem veure com la violència política i impolítica podem recuperar, ens indica com podem recuperar la nostra capacitat d'actuar i de jutjar. I per això l'exèrcit jueu ens hauria pogut donar en aquell moment històric, en aquell context, aquesta indicació. I, per tant, com tu deies, Fina, també trobem en aquestes articles, en aquests textos, podem trobar l'inici de la reflexió d'Arendt sobre la política, sinó la necessitat, la reivindicació de la necessitat de ser, perquè justament els ciutadans, quan estan en relació entre ells, són capaços de determinar quina mena d'estructura i quina mena de modalitats volen donar en el món en el qual viuen. I amb això també hem aclarit alguns aspectes d'aquests articles i potser és el moment de deixar espai a alguna pregunta o algun aclariment, no ho sé. No sé, potser mentre es pensen les preguntes te'n faig alguna jo, no? La primera l'has contestat implícitament, però potser estaria bé que la diguessis més explícitament. D'on neix aquesta teva iniciativa de publicar aquests textos, no? I, diguem-ne, tot una mica el treball que has hagut de fer de recerca sobre aquests textos. I te'n faig un altre i així... Jo sempre em pregunto si a la dècada de 1950, és a dir, aquests textos són del 41 al 45. Ella segueix escrivint, diguem-ne, com a crítica interna del sionisme. No sempre els sionistes la veuen com una crítica interna constructiva, sinó molt sovint no li veuen tant. I més o menys entorn de la dècada dels 50, és a dir, quan apareix ja en el 51 els orígens del totalitarisme, l'Arendt sembla aparentment allunyar-se del moviment sionista, d'aquesta intervenció tan en primera persona com un activista, podríem dir, que tracta de dir el que passa i, com deia abans, són textos els del llibre en viu, no? I en canvi, en els anys 50, podríem dir, sembla que estigui treballant a les universitats, que publiqui La condició humana, que no torni a la qüestió sobre la condició jueva fins que en el 63 es publica o va ella en el judici de l'Eichmann. Ja sé que això és simplificar-ho massa, que hi ha més detalls aquí mig, però una mica que em parlis tu, que ho coneixes més bé. Les dues coses que volia preguntar. Molt bé, moltes gràcies per les teves preguntes.
La primera, sí, implícitament deia que la motivació, o sigui, la motivació va ser, jo, com ja he dit abans, estava treballant sobre el tema de la violència en Arendt, i a partir d'aquí he anat com una mica al darrere, no? De les publicacions sobre tipus on violence o sobre la desobediència civil, vaig anar en aquests textos. I llavors, clar, la pregunta és la que deia abans, o sigui, com és possible això? I a partir d'aquí es va desencadenar tota una feina d'investigació, també no només sobre el contingut, sinó també sobre el que està al darrere d'aquest contingut. No? És com buscar, si llegiu aquests textos, està ple de referències a l'actualitat, a personatges, a situacions, n'hi ha moltíssimes. I arriba un punt que no es pot entendre l'experiència sense entendre amb qui està parlant, a qui fa referència. I llavors, a partir d'aquí, la feina, diguem, d'investigació sobre la xarxa arendtiana d'aquests anys va ser cada vegada més important i pensar que se'n podia fer una publicació amb la perspectiva, intentant donar una mica una perspectiva diferent, com deia, donar el valor intrínsec d'aquests textos i també posar a l'abast de tothom la feina de búsqueda quasi a nivell d'arxius, de coses. De fet, la publicació de les actes és una troballa d'arxius. De posar a l'abast de tothom tota aquesta feina d'arxiu. Feina que vaig fer jo, però que també va demanar un paper molt actiu de pas dels traductors, perquè la feina de traducció no és mai una feina mecànica, això ho sabem, però en aquest cas encara més no ho va ser. A vegades ens paràvem amb frases, paraules, perquè era necessari veure les referències, veure amb qui estava dialogant i per això vam pensar que tot això donava una idea d'una Arendt tan viva, tan participativa, tan lligada en el món i al mateix temps la sensació, això es veu si s'acompanya la lectura d'aquests textos, per exemple, amb les cartes amb el Blumenfeld, les cartes amb el Scholem i sobretot les cartes amb el Günther Anders. Les primeres cartes amb el Günther Anders són molt impactants i es veu tota aquesta feinada i tota aquesta desesperació que en els articles no surt, perquè aquí és propositiva, però segur que ha sortit d'allà. I aquesta va ser una mica la motivació que ens va empènyer a mi, als traductors i a l'editorial, òbviament, amb aquesta feina, que va ser llarga i a vegades amb algunes complicacions, però estem aquí ara. I la segona pregunta, el silenci d'alguna manera de l'Arendt, perquè ho deies, entre aquests escrits, el silenci sobre la qüestió jueva. De fet, ella va tenir diferents moments de silenci, inclús amb la publicació dels articles d'Aufbau, perquè entre el 43 i el final del 44 quasi no publica res. I aquí també a causa d'un article que li va donar
molts problemes ja, que era la crisi del sionisme. Aquest article va provocar moltes discussions ja llavors. He de dir que en aquest silenci de l'Arendt, ella entre el 44 i el 52, quan ja comença, perquè després del 45 ja quasi no publica res sobre temes jueus, ella però fa un altre tipus de feina, perquè comença a treballar per la Jewish Cultural Reconstruction, que era una organització que volia recuperar tots els objectes perduts a la comunitat de les comunitats jueves a Europa. I això es veu també a les cartes amb el Scholem, que també va col·laborar. Aquí hi ha el gran descobriment dels hebreus de l'est de l'Europa, i aquesta forma de resistència tant dels hebreus d'Occident. I potser aquí ella comença a pensar aquesta idea de la tradició oculta, potser, és una hipòtesi. Per tant, sí que potser ella està als anys 50 més enfocada en escrits més teòrics, podríem dir, però sí que al darrere continua havent-hi aquesta feina i continua, per exemple, això es veu amb les cartes amb el Blumenfeld, aquesta discussió amb ells sobre la situació dels jueus a Palestina, sobre l'organització de la política de l'Estat d'Israel. Per tant, potser no és tan pública la seva posició, però sí que continua a haver-hi una feina allà sota. I crec que el que ella va escriure al 61 sobre Eichmann no és casual, és una línia que va per aquí i que és que al final, tant aquí, al 41, demana responsabilitat i amb el llibre sobre Eichmann continua demanant responsabilitat. Per tant, veig potser una línia no tan pública, però sempre present. No sé si t'he contestat amb això. I ara, si tenim preguntes. Sí, tenim una pregunta de la Júlia Gasch, que diu: bona tarda i gràcies per la conferència. I pregunta: fins a quin punt s'hauria de demanar que una persona s'impliqui en allò públic i polític quan es sap que els jueus s'estaven jugant la vida? Intento contestar jo i després, no sé, Fina, si vols dir alguna cosa tu. Jo crec que demanar implicació és perquè s'estaven jugant la vida. Per exemple, hi ha un article del 44, em sembla, que és sobre la resistència al gueto de Varsòvia. Es diu... Ara no el trobo... Però en aquest article, justament, l'Arendt fa com una reconstrucció de l'actitud dels jueus a Europa, i diu com al començament hi va haver-hi com una actitud passiva i dificultat a entendre i realment a creure que estava passant el que estava passant. Fins que els mateixos habitants dels guetos de Varsòvia van veure que
això no portava res i que d'alguna manera s'havia de reaccionar. I per això la resistència del gueto de Varsòvia per ella és com una indicació molt clara de com s'ha d'actuar. Volia buscar un moment l'article perquè ella diu justament aquí que clar, és millor fer alguna cosa, no? És millor fer alguna cosa justament perquè ens estem, ella diu, els jueus s'estan morint, els estan exterminant. Sempre és una mica incòmoda la posició d'Arendt en aquest sentit, però penso que és interessant pensar-hi. No sé, Fina, si vols afegir alguna cosa. No, jo no crec que sigui tant demanar implicació. És a dir, no es tracta tant de dir que les víctimes de la persecució són els responsables del que els hi passa si no reaccionen, no? Diguem, els responsables o culpables del que està passant són els que volen exterminar. És a dir, les coses són així. Una altra cosa és que hi hagi una part important d'aquells que han estat perseguits o que veuen per on van els trets i, com us deia al principi, a Estats Units les notícies sobre els camps d'extermini en tots els seus detalls no arriben fins a l'any 43. I l'Arendt està escrivint algunes coses en plena consciència. Bé que ella ha marxat de Berlín, bé que ella ha estat en el camp de Gurs a França i que finalment se'n va cap als Estats Units. És a dir, no és que se'n vagi tan fàcilment, però arriba als Estats Units, no? Des de gent que és conscient del que està passant, diguem-ne, el que es tracta és de dir, bé, potser ens hem d'organitzar. Aquí, com diu ell en un dels articles, que aquest sí que no li recordo el títol, diu, bé, ens han ajudat més alguns alemanys americans o americans d'origen alemany que ens han donat suport per aquesta idea de cal intervenir en la guerra amb un exèrcit jueu, perquè així estarem a les negociacions de pau, que si no, no hi estarem. I és el que va passar, ja va passar abans. Diu, ens han ajudat més aquests que tots aquells intel·lectuals, bé dir, diguem-ne, ben intencionats i d'esquerres, que fan un discurs que acaben per dir que en realitat els jueus són iguals que els altres i no es veu quina és la raó per la qual se'ls persegueix i, per tant, jo et considero tu com qualsevol altre ésser humà. Diu, sí, quan tu em dius això, quan tu em dius tots som iguals, a continuació el que acabes de fer, o al mateix moment el que acabes de fer, és eliminar el problema que jo tinc, no escoltar-lo. Dir, sí, tots som iguals, però a mi em persegueixen i a tu no. Es tracta d'intentar, diguem-ne, l'Arendt sembla estar amb totes les contradiccions que pot tenir algunes de les posicions que ella té. Sembla estar dient cal que reaccionem. Ara no està donant la culpa a les víctimes de la seva persecució, ni molt menys, penso jo. Està intentant mostrar això que intentava jo dir-vos al principi, que el problema de la persecució, del genocidi jueu és un problema europeu, això passa a Europa, en un dels pobles europeus, i que és com el preludi del que passarà després, és a dir, si no guanyen la guerra els altres. A continuació, diguem-ne, se seguirà l'extermini. I així eren els plans del nazisme. No només de jueus. Bé, no sé si he contestat. Sí, diu la Júlia que moltes gràcies a les dues.
Encara tenim un momentet per alguna pregunta més. Si algú vol fer una última pregunta o així, ara seria el moment. A veure si no... Perdona, volia dir que el títol de l'article que he citat abans i que no trobava es diu Els dies del canvi, que no és un títol casual, tampoc. Sí. Efectivament. Bé, si no, crec que no hi ha més preguntes pel que vegi. Si no... espera, sí. Pregunta el Jordi Guzmán si pot haver-hi alguna mena de coneixement de l'activitat dels Jocs Europeus, la columna Lister, per part de l'Arendt. Està escrita la pregunta? Sí, em surt el xat. Pregunta si l'Arendt podria haver conegut l'activitat dels Jocs Europeus a la columna Lister. Jo puc contestar des de la ignorància, una mica. Vull dir, jo diria que no. Això no vol dir que no hi hagin referències a la Guerra Civil Espanyola en alguns dels textos que estan en aquest volum. També és veritat que l'Arendt va ser, corregeix-me, Estefània, perquè he dit molt de memòria, que l'Arendt va ser directora, secretària, no sé com era, diguem-ne, qui coordinava, no sé quin era el nom, del Spanish Committee Refugees a Nova York. Ho va ser durant uns anys, que en aquest moment no recordo quins són. Es poden llegir els documents. Si s'entra a la pàgina web de la Biblioteca Pública de Nova York, aquella del carrer 42, suposo que és Public Library, on hi ha, diguem-ne, els arxius. I actualment es poden llegir, s'hi pot accedir. Es poden llegir els documents d'aquest comitè de defensa dels refugiats espanyols. El que és cert és que aquest comitè ajudava bàsicament anarquistes i a gent del POUM, no pas a comunistes. Per tant, és fàcil que tinguessin més coneixement, diguem-ne, dels anarquistes i del POUM que en Lister, en el fons, era del PC, si no estic equivocada. Llavors, no ho sé, només puc contestar això, no sé més. Només afegeix si això li hagués pogut portar a teoritzar sobre la necessitat d'un exèrcit. Si hagués tingut aquest coneixement. Per què? No ho entenc. O sigui, per segon entenc la pregunta, si el coneixement de l'activitat dels jueus a la columna Lister hagués pogut influir en la seva teorització sobre la necessitat d'un exèrcit jueu. Pots contestar jo, però contestarà, penso, més bé l'Estefània que jo. Això no era només una proposta de l'Arendt. És més, quan abandona la proposta és perquè la cosa, diguem-ne, alguns dels que la defensaven l'estaven defensant d'una manera, podríem dir, de lluita de poders intern. No l'estaven defensant seriosament. Però, diguem-ne, el projecte, podríem dir, la possibilitat d'un exèrcit jueu, de la intervenció d'un exèrcit jueu, ja hi era. No és pròpiament de l'Arendt. El que passa és que l'Arendt la defensa en aquests articles. Però, bueno, això ho explicarà més bé l'Estefània aquí. Sí, no, és això. O sigui, la proposta de la formació d'un exèrcit jueu era una reivindicació present ja
del començament de la guerra amb diferents organitzacions i de diferents, diguem, representants polítics del món jueu. I va ser el 1942 quan quan es va fer la conferència del Biltmore a New York, on es va posar de banda aquesta proposta i va ser, diguem, el gran moment de crisi de la Arendt i de Joseph Mayer, que era el seu col·laborador, respecte al paper que havíem de tenir en les columnes d'Aufbau. Però sí, o sigui, no era una idea seva ni una proposta seva, i és interessant veure també com al darrere d'aquesta discussió sobre l'exèrcit jueu hi ha moltes posicions polítiques i que han tingut un important i diferents intrigues, diferents complicacions, jocs de poder que van portar a deixar de banda aquesta proposta. La Maria Teresa García Fox afegeix només, crec que més a forma de comentari, que els jueus van formar un batalló propi de les brigades internacionals, seguríssim. No sé si a més n'hi havia el batalló Lister. No és, per cert. Per part meva sé que hi havia una companyia jueva, que el Joan Pérez, hi havia una entitat jueva anomenada la companyia Botwin, efectivament, que era composada de jueus, crec que jueus polonesos, sí, recordo bé. I això ja està també explicat en una novel·la d'una autora italiana, perquè està escrit, sí, italiana, que es diu Le rondini di Monte Cassino. I aquí justament Ui, que hem perdut a l'Estefània. Ai, vaja, se'ns ha anat. Bé, no sé si... Esperem un moment a veure si... Sí, aviam si es connecta de nou. Si no, quan es connecta potser tenim temps d'una última pregunta, així que si volem preguntar una cosa més, i si no potser li envio un missatge, tot i que... L'Estefània em diu que se li ha apagat l'ordinador. Ai, vaja tu. Sí, el típic d'aquest que és sense bateria, o tecnologia. Per això tenim ganes de tornar a fer esdeveniments presencials ja ben aviat, perquè el Zoom és el que té. Bé, jo crec que si no n'hi ha més preguntes, agrairé la presència i les ponències de tant la Fina com l'Estefània. Suposo que li diré passaré els agraïments a l'Estefània per altres mitjans, evidentment. I també, evidentment, agrair-vos a tots i totes per venir aquí, per les vostres preguntes, la vostra participació, la vostra presència. Torno a penjar l'enllaç aquí al xat, l'enllaç on podeu trobar el llibre en qüestió, per a qui li interessi. També us faig saber que aquestes sessions de Zoom les pengem al cap d'uns dies o unes setmanes al nostre canal de YouTube, on les podeu tornar a veure i tornar a repassar-vos-la amb més calma o compartir-la si coneixeu algú que volia venir però no ha pogut. I us informarem un cop estiguin penjades. Així que, sense res més, donar-vos un fort agraïment tant als i les participants i també a les dues ponents per aquesta temàtica tan apassionant i tan en profunditat. Així que moltes gràcies
i fins la nostra propera sessió. Molt bé. Molt bon vespre. Bon vespre. Adéu. Adéu, adéu.